Per què Rosselló i Porcel és d'aquest tercer imprescindible? Per què hauria de ser? Bueno, evidentment no l'he triat jo, a mi m'ho varen proposar, però em sembla una magnífica idea, perquè clar, el Rosselló ho té tot, té l'aureola de poeta tràgic, perquè va morir molt jove, té l'aureola de gran poeta, perquè efectivament, encara que morir molt jove, era un gran poeta, ja va tenir temps de demostrar-ho, tot i morir als 24 anys, i en realitat la seva poesia completa sabeu que no estava gaire a l'abast, com es va demostrar quan es va anunciar per Twitter que havia de sortir. Vull dir, va haver molta gent que deia per fi podré tenir una bona edició de la poesia completa del Rosselló Porcel, i a més aquesta es completa a tots els nivells, els pretextos, no només hi ha el meu estudi introductori, hi ha la reproducció d'una carta, del manuscrit del poema que va dedicar a la Mercè Muntanyola, hi ha textos de l'Espriu, del Riba. Sí, és completíssim, vull dir, això efectivament és una poesia completa, per tant és un tercer imprescindible, jo crec que molt encertat. I apareix en aquest volum dels imprescindibles que ara veiem. Hem parlat de la recepció, no sé si també, perquè abans estàvem fent reunió nosaltres i hem estat parlant d'aquests volums a la Molc, en el qual apareix. Què hi apareixia en comparació i quina també ha marcat la... No ho sé, la veritat és que jo aquest text el vaig escriure fa 1 any i 4 mesos, vaig interrompre tots els projectes que tenia meus personals, excepte els periodístics, vaig fer una immersió total, desordenadíssima, jo evidentment el tenia molt llegit des dels 16 anys, el Rosselló, no? Però això que hi tornes, des de, suposo, una certa maduresa, vaig fer una immersió absolutament caòtica a la vegada, i vaig mirar-ho tot, però ara no te sé dir, no, és que això d'allà, aquella diferència, no sé, vaig llegir molt d'estudis sobre ell, perquè una altra cosa molt important del Rosselló Porcel és que és un autor de només 3 llibres, només un essencial, diguem, va morir molt jove, però té moltíssima bibliografia. És un autor que des de fa generacions genera molt d'interès, hi ha molta gent que el llegeix, hi ha molta gent, jo crec que fins i tot és un poeta estimat, no? Aquesta cosa cursi, de vegades se diu, poeta estimat, què vol dir un poeta estimat? Bé, doncs Rosselló jo crec que efectivament és un poeta estimat, és un poeta que la gent voldria haver-lo conegut, no? Tindria ganes que hagués viscut 80 anys i hagués tingut una vida plena i productiva. Això és emocionant, això. I amb quines altres figures hi podem relacionar de la poesia catalana? Perquè hi ha el volum aquest que ara feia jo referència de la Molc, que el relacionava amb Papa Seit i altres... Bueno, amb el Papa Seit jo crec que no tenen cap filiació poètica, però sí que tenen aquesta semblança d'haver mort tots molt joves, no? I molt tràgicament, perquè totes les morts joves són tràgiques. Jo crec que té punt de connexió amb en Vinyoli, té punts de connexió amb en Riba, perquè em mirava en Riba profundament, igual que tothom que va tractar en Riba, vull dir, no hi ha ningú que tractés en Riba, que llegís ben en Riba, que el conegués, que no l'admirés profundament, això és meravellós, no? I després jo crec que l'important del Rosselló Porcel és que més enllà de les connexions que té, evidentment també té coses des de l'escola mallorquina, que ell no va ser mai escola mallorquinista, ell va ser el primer poeta modern mallorquí, i això és indiscutible, el primer poeta modern mallorquí, això entre cometes, perquè hi havia Alcobé i en Costa i Llobera, que són els pares de tot. Però ell el que és un gran poeta europeu. Un gran poeta europeu vol dir que tu hi veus pot simbolisme, en Rosselló és les avantguardes, en Rosselló les assumeix, la cosa en voga del neopopularisme, ell també ho agafa i juga, vull dir, en Rosselló era d'una modernitat absoluta i era absolutament homologable qualsevol gran poeta de la seva generació que hi hagués en el món occidental. Josep, no sé si li vols fer alguna pregunta també a Antoni. Bueno, si vols llegir un poema, sí. Què faig? Llegeix que Mallorca durant la Guerra Civil, que acaba amb el seu dístic més conegut. Mirant a tu? Sí. Mirant a tu. Llegint. O ja el saps de memòria? No. Bueno, potser sí, però no me posaré prova mentre estic sent gravat. És un poema que se titula Mallorca durant la Guerra Civil, el va escriure des de Barcelona el setembre del 1937. Recordem que Mallorca va caure sota la bota feixista immediatament després que es va produir el cop d'estat. Vull dir, allà no hi va haver guerra, hi va haver una cacera de republicans, no? Diu, a Mallorca durant la Guerra Civil verdegen encara aquells camps i duren aquelles arbredes i damunt del mateix atzur es retallen les meves muntanyes. Allí les pedres invoquen sempre la pluja difícil, la pluja blava que ve de tu, cadena clara, serra, plaer, claror meva. Soc avar de la llum que em resta dins els ulls i que em fa tremolar quan es recordo.
Ara els jardins hi són com músiques i em torben, em fatiguen com en un tadilent. El cor de la tardor ja s'immerseix, concertat en fumeres delicades, i les herbes es cremen a turons de cacera, entre somnis de setembre i boires entintades de cap vespre. Tota la meva vida es lliga a tu, com en la nit les flames a la fosca. No sé com ha quedat. Molt bé. No, a mi m'ha agradat. Sí, sí. Bueno, aquest últim vers és com... Jo no, això... mític, no? Fins i tot com més els llegeixes els apenses, més agraden. Així com la majoria de grans versos, com més els llegeixes els apenses, se van gastant. Pel 21 ens els aprenem, tu. I vindrem recitant pel carrer. Ho recitam a cor, no? Fantàstic. Home, hem fet 6 minuts i mig, està bé, per fer la capsa.